Benvinguts a Santa Mònica, no ho he dit, a Santa Mònica, en aquest espai, que de fet és una sala que gairebé inaugurem perquè hi hem fet pocs actes encara. És una sala nova que hem recuperat, una sala, la veritat és que s'ha pogut recuperar l'encavallada original i és molt maca. Estem molt orgullosos d'aquesta sala i ens dona un cert confort més que la que teníem fins ara. Per tant, també està bé que la cultura vagi guanyant espais per poder-hi fer moltes coses. Passo la paraula primer de tot a la il·lustríssima senyora Rosa Pujol, que és la diputada de Cultura de la Diputació de Lleida, perquè ella ens adreci unes paraules. Àngels, directora, Oriol, diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona, disculpa l'Albert, encara que suposo que tot està arribant, realment els que venim de fora n'hi ha que ens hem llevat molt de matí per estar aquí en aquesta hora, Joan, diputat de la Diputació de Tarragona. A tothom molt bon dia. Soc del convenciment que al llarg dels anys tot el territori hem fet un salt quantitatiu i qualitatiu molt important en tot allò que considerem equipaments culturals, en el nivell d'organització de la societat civil, com també en la qualitat, creació i planificació del fet cultural. El paper que té la cultura d'un país en la construcció del que entenem per consciència nacional és principal i insubstituïble. Entenent que consciència nacional no necessàriament s'ha d'identificar amb cap nacionalisme concret, sinó a uns valors d'identificació col·lectiva, que molt especialment a casa nostra, la cultura ha servit per donar el sentit de continuïtat històrica i per servir en les grans qüestions plantejades a cada temps històric. Perquè el valor de la cultura és incommensurable, perquè ens fa ciutadans crítics i si som crítics som més lliures en els judicis, en els capteniments i en les decisions que prenem en el dia a dia. I per aquesta consideració, però especialment pel fet de compartir cultura des de la proximitat i de manera coordinada, el que fem avui aquí, Conselleria i Diputacions, des de la Diputació de Lleida, ens celebrem la creació del Consell de Mancomunitat Cultural per optimitzar recursos, però sobretot per sumar sinergies. De fet, aquesta proposta de la Conselleria ens retorna encertadament a la governança de la Mancomunitat de Catalunya amb la unió de les quatre diputacions catalanes i a la seva obra que va representar també el renaixement cultural del país. Fou en aquella època quan es creà la xarxa de biblioteques públiques, la de Borges Blanques, a les Garrigues, una de les principals, es van salvaguardar les pintures romàniques del Pirineu i es va recuperar, en el cas de Lleida, el monestir de Vallbona de les Monges de la comarca de l'Urgell. I en el temps present, aquest projecte d'avui que presentem entronca perfectament amb la missió i visió de la nostra institució cultural de la Diputació de Lleida, de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, el qual represento. Per això, directora, des de la Diputació de Lleida estem plenament compromesos amb el Consell de la Mancomunitat Cultural, entre altres coses perquè estem plenament convençuts que si el nostre país serva la cultura ens ajudarà a servir el país. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem la paraula al senyor Joan Olivella, diputat de la Diputació de Cultura de la Diputació de Tarragona. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Una salutació a totes les persones que m'acompanyen, però especialment a tots els que sou avui aquí, per fer doncs aquesta trobada, el sisè fòrum que feu aquest any, perquè realment doncs això és una cosa enriquidora per tots vosaltres i per tant doncs penso que val la pena seguir donant aquest suport que us està donant des del Departament de Cultura de la Generalitat. Subscric totalment el que ha dit la Rosa, vull dir pràcticament doncs, tot el que representa el que estem fent aquí, però el més important potser és el fet de que ens trobéssim amb la consellera i tots els representants de cultura de les diferents diputacions i també a l'Àngels, la directora general i alguna altra persona més que hi havia aquell dia, i es van posar doncs, aquests punts, aquests ítems, no?, de cara a crear aquesta mancomunitat, la proposta de mancomunitat cultural que considerem que és clau de cara al futur, de Catalunya i del futur de tots els ens locals, de tots els ens tant doncs, a nivell provincial com de la mateixa Generalitat. I com deia també ha dit la Rosa, doncs bàsicament perquè
la unió sempre fa la força, per tant, unir esforços entre totes les administracions per un bé i un benefici que ens pot arribar a tots, doncs crec que, o creiem que és important. Per tant, des de la Diputació de Tarragona subscrivim totalment aquest acord que prenem avui i intentarem seguir treballant-hi tots plegats per en benefici de, en principi, de tota la comunitat que representem, tots plegats, i evidentment de vosaltres, que sou els que cada dia hi esteu lluitant i fent feina perquè això també vagi bé i surti bé. De tots els temes que s'estan treballant aquí, molts són teatre, són dansa, etc., però hi ha un tema que m'agradaria ressaltar, que és tota la qüestió del teatre a nivell escolar. I el teatre a nivell escolar crec que és un dels punts que possiblement hauríem de treballar. Nosaltres des de la Diputació de Tarragona ho fem, però és un punt que és allò que dèiem, quan prepares cantera pots treure beneficis més amunt. Per tant, crec que també aquest suport al teatre escolar és una base important dins de tots els projectes que són molt importants, que estan preparant des de Cultura o també des de les Diputacions perquè això pugui ser un èxit. Jo crec que res més. Us demano disculpes el fet que potser us hem donat aquesta mica de petita publicitat, però no és publicitat, és simplement una cosa que creiem i que creiem que el futur és nostre i, per tant, el futur el treballarem tots plegats. Moltes gràcies i que sigui tot un èxit. Àngels. I passem la paraula a l'Oriol Lladó, el diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, diputat, diputada, directora i tota la gent que avui ens acompanyeu en aquesta sala, que és fantàstica, és molt... És molt bonica, amb molta llum, i és veritat que cada nou espai que podem recuperar i dedicar a la cultura sempre és una bona notícia. Jo volia centrar-me en tres coses que d'alguna manera s'han dit, però que jo crec que potser val la pena centrar-nos-hi. Una és el que presentem avui, que és aquest Consell de la Mancomunitat, i del que significa, i d'on ve i on va. Jo crec que és una bona notícia, que hem de... que posarem en marxa i que després haurem d'acabar de conduir, haurem d'acabar de vetllar, però que per si, el fet que avui estiguem aquí representats diputats de les quatre diputacions, n'hi ha un que està en camí, però vaja, a la taula d'alguna manera hi és, amb el govern del país, amb si mateix, només aquesta foto, jo crec que és una bona notícia. Per això no només és una foto, sinó que és un projecte que ha d'anar més. Ha d'anar més perquè això ens dona una pista de cap a on i com hem d'encarar la cultura en aquest país, i hem d'aconseguir coordinar-nos millor, hem d'aconseguir que la col·laboració, que ja existeix, perquè de fet ja existeix, tenim programes conjunts, per tant no comencem de zero, però sí que hem de guanyar eficiència segurament amb aquesta col·laboració dels diferents estaments de l'administració, i per tant aquest Consell de la Mancomunitat jo crec que ens pot ser un instrument molt important. Per tant, la primera és aquesta. La segona és que avui parlarem, és a dir, el món de la cultura ja ho sabem, i tots els que ens l'estimem, la cultura, i que hi hem treballat, sabem de les mancances, sabem del pressupost sempre insuficient, i sabem també de les retallades que hem anat patint i que encara no hem aconseguit recuperar, i sabem de la moltíssima feina a fer, però també sabem que hi ha moltes històries d'èxit, hi ha històries que expliquen coses i que les expliquen en temps present, no en condicional, no en futur, no en passat, sinó en temps present. Jo crec que avui en veurem unes quantes, i això és la segona cosa que em volia centrar. Explicarem i es tractarà el programa .cat, que jo crec que també és una experiència molt interessant, però també hi haurà aquesta segona part, després de la pausa, en la qual s'aniran apuntant i s'aniran explicant moltes bones pràctiques, en aquest cas vinculades amb el món de l'educació i de la música en particular. Des de l'àrea que a mi ara em toca dirigir, que és l'àrea de cultura de la Diputació, tenim una línia estratègica de treball que enllaça molt amb el que es parlarà després, que és el lligam, l'estret lligam i l'estratègic lligam de la cultura amb l'educació.
I també em sembla molt important que en aquest sisè fòrum la mirada, la lupa, estigui centrada en això. Per què és tan important aquest lligam entre cultura i educació? Per moltes raons. Una és perquè la cultura no és només un passatemps, sinó que és una eina i un instrument per tenir un país millor i tenir una societat doncs, més compromesa, més crítica i principalment més feliç. I aquí doncs, tot el treball que puguem fer amb l'educació és clau perquè ens genera i ens permet treballar públics, futurs públics, però sobretot perquè ens permet doncs, que la ciutadania, els petits ciutadans, que són els alumnes i els nens i nenes i joves, són també petits ciutadans, són ciutadans, doncs, puguin ser persones doncs, més crítiques i més implicades, perquè va d'això la cosa. No? Nosaltres aquest any, i amb això ja vaig acabant, hem fet unes jornades que fem regularment, que és l'interacció, que precisament les hem dedicat al lligam entre educació i cultura, i ja que abans doncs, també s'han fet alguns petits anuncis, jo també volia fer un petit anunci, un petit recordatori. Demà fem com una mena d'epíleg de l'interacció que va tenir lloc a l'octubre, que és una cosa que li hem dit transitar.lab, que precisament busca continuar aprofundint en aquest lligam entre cultura i educació. Hi ha una cosa que és molt complicada. Avui he començat parlant de coordinació entre administracions. A vegades la coordinació també és complicada dintre la mateixa administració. Això ja ho sabeu vosaltres que hi heu tractat sovint amb administracions. No? Hi ha una cosa de la qual estem molt contents, que és d'un cert mur o d'uns certs mons que d'alguna manera estaven com molt separats, malgrat compartir amb una mateixa, gairebé un mateix espai, que és la planta 1 de l'escola industrial, de l'edifici del Rellotge, que és on hi ha l'àrea de cultura, que és l'espai que compartíem amb educació i que no sempre aconseguíem treballar plegats i compartir experiències. Doncs jo crec que això està canviant i això també és una bona notícia. En aquest cas és d'una administració que intenta treballar d'aquesta manera, però crec que val la pena que també ho remarquem perquè al final va d'això, va de com ens coordinem millor, de com col·laborem més entre dins el propi sector públic amb sector privat i sobretot tots plegats amb la ciutadania de la qual formem part. Per tant, res més, que avui us sigui un dia doncs, molt profitós, que prengueu molta nota de coses interessants doncs, que estan passant i que paga la pena doncs, que després puguin tenir també doncs, repercussió en altres, en els vostres teatres, equipaments, municipis, etc. I que d'aquí doncs, continuem fent xarxa, perquè aquest és, en el fons, doncs, l'objectiu d'un fòrum com aquest. Fer xarxa i continuar treballant per la cultura. Gràcies. Avui tenim una coincidència cap al món de la cultura, jo que crec que podem dir que és una feliç coincidència, perquè dins d'aquest sisè fòrum del sistema públic d'equipaments escènics i musicals, que ja té una trajectòria considerable i que és aquest projecte col·lectiu que heu fet entre tots, que hem sabut teixir, cooperar i fer-lo gran, hem pogut aprofitar i vam creure amb la consellera, que era i amb els quatre diputats i les quatre diputacions, vaja, que era un moment important per anunciar-vos aquesta voluntat que no es queda només amb la voluntat transmesa aquí, sinó que de fet ja l'hem començat a treballar, com us deia abans, aquesta reunió prèvia que va al Parlament, però els nostres equips, els equips que tenim cada un de nosaltres, ja hi estan donant forma, que perquè és una ordre que engloba diguéssim, aquesta voluntat, és el que se li diu un òrgan de cooperació, està legalment, té uns paràmetres, doncs s'ha de fer tot un tràmit que dura 2 mesos. La voluntat és que a finals de febrer pugui ser presentat en un acte al Palau de la Generalitat amb el president, els presidents de les diputacions i els diputats i la consellera per donar-li aquesta solemnitat que mereix el posar en valor i per escrit tota la feina que s'ha fet, que se n'ha fet molta, perquè quan fem balanç i ara que justament estem fent la memòria del que volem que sigui tot això, veiem que ja tenim un camí recorregut, un camí important de cooperació i de treball conjunt, i
el que ens queda per fer. Segurament ara hi ha molts projectes que no pensem que hi puguin ser aquí, però ahir a la tarda en una reunió amb la consellera i una de les persones de l'ISEC que està avui aquí, sortia ja un altre projecte i m'escrivia a la nit un WhatsApp dient, escolta, que això podria ser, evidentment, vull dir que segur que el farem gran i segur que el farem créixer, però que l'important d'avui també és anunciar-vos aquesta voluntat que ja comença a caminar, ja ha començat a caminar i que doncs, ha de concloure en un parell de mesos màxim per tal de poder tenir doncs, aquest Consell establert. Per què ens ha de servir aquest Consell? Doncs ens ha de servir per fer, com deia, el camí que portem, però també per intercanviar informació, per treballar amb grups, trencant, com deia molt bé l'Oriol, trencant murs, trencant barreres, que és igual, que ho hem de fer, moltes coses les hem de fer de la mà d'ensenyament, que altres les hem de fer de la mà doncs, d'acció social, de molts dels altres departaments que ens envolten i que finalment tots treballem pel mateix, treballem pel benestar de les persones, sigui en l'àmbit que sigui, perquè tant benestar és la salut com la cultura. Si tinguéssim més cultura, segurament no tindríem tants problemes de salut. I això cada vegada, per sort, doncs és com més evident i abans potser et mirava algun malament quan ho deies i ara veus que molts, fins i tot professionals del sector, assenteixen no?, quan diem coses d'aquestes. I també dins de la pròpia administració. Això també ens ha de servir per ordenar-nos a vegades dins de la pròpia administració. La voluntat d'aquest govern, i així ho estableix el pla de govern que es va aprovar fa uns mesos, ja ho diu, treballar coordinadament. Un exemple podria ser doncs, el pla de lectura, que s'ha reimpulsat, per dir-ho així, perquè de fet ja venia d'una mica enrere, però que doncs, la consellera ha volgut reimpulsar, ja s'està treballant amb ensenyament, s'està treballant doncs, també, lògicament, pel que ens ocupa els que avui formem aquesta taula amb les diputacions, per tot el tema del sistema públic de lectura, les biblioteques. Per tant, això ho hem d'acabar aconseguint. Fa anys que en parlem i fa anys que la gent que hem estat vinculats al món de la cultura veiem que això és imprescindible, que és necessari. El Conca, que veig aquí el seu president, i el David Albet, un dels membres, també ens ho diuen. O sigui, les universitats, les diferents universitats ho posen en evidència, per tant vol dir que és que no tenim un altre camí que aquest, que treballar coordinadament i trencant aquests compartiments estancs que a vegades són no, per inèrcies, o sigui, no és ni per mala fe ni per mala voluntat, sinó són inèrcies de treball que fa molts anys que es fan així i es fa així. No, doncs ens hem de repreguntar per què no ho podem fer d'una altra manera, que segurament mirat des d'un altre prisma ho veurem diferent i ho farem créixer, si més no. Per tant, això, seguir cooperant, posant criteris, que això també és un aprenentatge. Un cop seus en una taula i veus pràctiques diferents, perquè aquí són territoris molt diferents. L'Oriol i jo, que bueno, jo intento voltar molt, també és veritat que intento no quedar-me aquí al despatx d'aquí davant, sinó com una metodologia de dir, aquí cal veure tot el que es fa al territori. Al territori hi ha experiències d'èxit brutals, brutals. Ara posaré un exemple de Lleida, de la Panera de Lleida, i que ja l'he posat un parell o tres de vegades, però és que n'estic enamorada. El servei pedagògic del Centre d'Arts Visuals de la Panera de Lleida, ningú ho sap. Bueno, jo he vist que no se sap, però és brutal. O sigui, fan una feina admirable amb famílies, amb escoles, amb hospitals, amb gent sense sostre, amb l'art visual, que no és una cosa senzilla, perquè la música t'arriba perquè més o menys és un tema més emocional, no? I pot arribar, amb la música hi ha moltes experiències, amb les arts escèniques fins i tot, però les arts visuals contemporànies a vegades costa, costa d'accedir-hi, fins i tot amb gent amb formació, no és senzill. Doncs una experiència molt reeixida de treball. Doncs això ho hem de posar en comú, hem de poder-ho compartir, hem de poder-ho conèixer, hem de poder-ho doncs, fer créixer també, perquè no. Per tant, això també ens permetrà, aquest instrument ens permetrà això. I com deia, també ens permetrà crear i impulsar nous projectes que ara doncs, bueno, poden ser incipients, poden ser doncs, només idees
o fins i tot no existir, però en la mesura que siguem capaços de seure periòdicament, com ens marcarà doncs, aquest Consell, que ens farà que doncs, de tant en tant les diferents administracions haguem de seure en una taula i haguem de compartir i haguem de proposar i experiències que s'estiguin fent o que vulguem fer, vulguem tirar endavant, perquè pot ser fruit també d'una iniciativa d'un dels components del Consell, no? Que ens pugui dir, ei, en el nostre territori ens convindria arrencar aquest punt de reflexió, d'investigació, de veure com, doncs vinga, no sé, compartir-ho i posar-nos a tots a treballar. Era, diguéssim, avui que tenia aquesta finalitat. Ens hagués encantat que ho hagués pogut liderar la consellera, amb ella també. Hem tingut aquest petit problema, són coses que ens passen als éssers humans, que de tant en tant la maquinària diu, pues mira, avui no et podràs llevar del llit, no? Perquè tens una febrada de por i t'has de quedar aquí. Per tant, passarem la paraula perquè ja havíem, diguéssim que ja hem fet, nosaltres hem fet la nostra explicació i clouràs tu mateix l'acte, donaràs el tret de sortida a la jornada, al sisè fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals, que avui té un tema molt important, com deia abans l'Oriol, per tractar, un tema que a tots ens il·lusiona i ens apassiona poder debatre, poder-hi reflexionar i poder-lo implementar el més aviat possible. Albert, tens la paraula. Bé, moltes gràcies a tots i a tots els presents, una benvinguda cordial per a la directora i també gràcies a tots els companys diputats de les quatre demarcacions territorials de ser aquí. De fet, jo avui que vinc de Puigcerdà i venia per la C-16, han tingut una hora un carril tallat a la C-16, amb la qual cosa, bueno, ha sigut un col·lapse bastant important. He tardat quasi 4 hores per arribar a Barcelona. Avui haurem batut el rècord de distància. He sortit a les 6, a les 6 i poc de Puigcerdà, pensant de dir, perquè no agafis l'hora punta, arribaràs amb temps, podràs esmorzar tranquil·lament. Bueno, doncs tot en l'aire. Bé, en qualsevol cas, com que no sé de què heu parlat, jo només us volia fer dos o tres reflexions molt ràpides. La primera, la importància que donem en aquest cas des de la Diputació de Girona a poder col·laborar i a poder treballar en xarxa. Ho fem amb la Generalitat i ho fem amb el conjunt de les diputacions, de les diferents demarcacions catalanes, i nosaltres ens en sentim satisfets perquè especialment el que sabem, i podríem demostrar-ho amb dades empíriques en molts dels àmbits, és que quan les diputacions treballem plegats i quan les diputacions treballem no només entre nosaltres, també ho fem plegats amb el govern del nostre país, doncs tots plegats avancem i tots plegats ens en beneficiem. Nosaltres en tenim un bon exemple com a demarcació. El 2017 ens vam incorporar en el programa Puntcat, avui tots formem part del programa Puntcat, aleshores, si no recordo malament, vam ser la segona demarcació que s'incorporava, després de la de Barcelona. Això ens va permetre, per exemple, el 2017, que 219 actuacions dintre la nostra demarcació poguessin veure beneficiades del programa Puntcat, que el 2018 ja fossin 289 i que tinguéssim una partida pressupostària superior i que, per tant, la línia sigui cada vegada ascendent. Però això que, per exemple, fem en l'àmbit de les arts escèniques, de la música, ho repliquem en molts altres models i especialment com a demarcació de Girona, amb qui tenim més àmbits de col·laboració precisament és amb àrea de cultura, on col·laborem amb els equipaments escènics i musicals, on des d'aquest any també no només és amb els equipaments E1 i E2, sinó que col·laborem amb els equipaments E3, però si ens anem als museus també funcionem en format xarxa territorial de museus de les comarques gironines. Per tant, amb qualsevol pràcticament àmbit de la cultura, ara ho fem amb biblioteques també, amb qualsevol àmbit pràcticament del Departament de Cultura i de la Diputació tenim una col·laboració estreta. Des del mes d'agost, la nostra àrea, perdoneu que parli de la de Girona, no es diu només de cultura, sinó de cultura i educació. Per tant, a nosaltres ens va especialment bé que es pugui impulsar aquest nou programa d'arts escèniques i música en l'àmbit escolar, que pensem que tots plegats ens en beneficiarem. La Generalitat ja té, evidentment, iniciatives en aquest àmbit. Per descomptat, també, a les diferents diputacions, els diferents ajuntaments, hem anat fent coses, però quan som capaços de configurar un programa a nivell nacional, doncs tots ens en beneficiem. Permeteu-me només que doni una dada, perquè nosaltres vam fer un estudi com a Diputació de Girona, que és bastant important, que ens va permetre arribar a tres conclusions, que és, què passa
amb la gent que és o amb els escolars, perquè ens entenguem, que o bé dediquen una de les seves activitats extraescolars al teatre, a la música, i què passa amb els estudiants que regularment són usuaris o consumidors de productes d'arts escèniques i música. I aquest estudi, que el vam encarregar a la UDG, ens va donar tres conclusions. Primera conclusió, la gent que és practicant, és a dir, que fa teatre o que fa música o que és usuari habitual, estic parlant de l'àmbit escolar, és a dir, de gent que està amb l'edat de l'ensenyament obligatori, perquè ens entenguem, tenen millors aptituds, no només amb aquella disciplina concreta, malament aniria que fessin música, fessin teatre, on fossin consumidors i d'allò no fessin res, sinó amb qualsevol de les altres disciplines, amb qualsevol de les altres matèries del programa curricular normal. Això, primera conclusió. Segona conclusió, tenen millors actituds davant de la vida, millors actituds personals de superació, d'esforç, de sacrifici, millors comportaments relacionals amb la resta de l'àmbit escolar, a casa fins i tot. I tercera, si són practicants, són majors usuaris d'aquest producte, per tant estem creant pedrera, estem creant cantera en l'àmbit escolar. És a dir, seran les futures persones que de grans ens ompliran els nostres teatres, els nostres auditoris, les nostres sales de concerts. I si en són usuaris, es produeix també un efecte multiplicador. Com més usuaris en són, més tendència tenen a anar-hi. Per tant, en definitiva, això ens porta a dues conclusions. Si realment volem fer una política cultural potent, com a mínim hem d'incentivar dues coses. Una, que fora de l'àmbit escolar una de les activitats que es triï sigui tot, qualsevol de les disciplines culturals, és igual que facin música, que facin teatre, que facin dansa, i dos, hem de ser capaços de crear des de petits un sistema que permeti que els escolars siguin usuaris de teatre, que el teatre, les sales de concerts no els hi sigui una cosa aliena amb ells i que ho veguin com una cosa estranya, sinó habitual, familiar, si em permeteu l'expressió, no? I que per tant d'aquesta manera s'acostumin doncs, a que siguin les persones que de futur aniran. Per tant, nosaltres estem convençuts que poder fer un programa d'aquests a nivell català ens anirà molt bé. Pensem que poder treballar com a diputacions amb mentalitat, en comunitat cultural, també és positiu per tots, i que al final també els equipaments escènics se'n beneficien, que això també és important. I per tant, aquí es tracta de, sobretot entre ajuntaments, Diputació, Generalitat, poder crear programes potents per incentivar això, la participació dels nostres escolars i les nostres escolars en les nostres xarxes d'equipaments que són potents. A Catalunya, entre equipaments E1, E2 i E3 en tenim una bona pila, més els equipaments nacionals. Doncs bé, això es tracta d'aquesta maquinària, la posem a fer totes a rodar. Per la meva banda, res més, agrair-vos a tots també la feina que feu, perquè aquí no partim del no res, de zero, després ho veureu amb les presentacions que es faran. Ja hi ha molt bones pràctiques de molta gent, molts de vosaltres que heu tirat endavant, i que gràcies a vosaltres avui doncs és fàcil construir un ciment més per tenir un programa d'equipaments escènics i musicals que el portem arreu de Catalunya, perquè la cultura també és reequilibri territorial, i sobretot també que al final siguem capaços d'això, que amb independència de la realitat territorial, econòmica, social de cadascú, tots els nostres nens i nenes els hi sigui habitual en el teatre, en la sala de concerts, a veure un espectacle de dansa. Moltes gràcies.